però controlat, sense fer bogeries. Hombre. Quina carrera vas estudiar? Jo vaig fer Geografia i Història a la Universitat Autònoma. No havia demanat com a primera opció, havia posat periodisme, per això de que té més sortides i no sé què. Finalment no vaig aprovar, no vaig tenir la nota per entrar a periodisme, que és algo del qual me n'alegro molt ara, i vaig fer Geografia i Història. Quin tipus de música t'agrada? Mira, dijous m'han convidat, així per sorpresa, a un concert de Manolo García. Coneixeu Manolo García? Sí. Bueno, bien, vamos bien. Hi ha un altre senyor que m'agrada molt que es diu Ismael Serrano. Aquest, el coneixeu? Ja no tant. Si vamos a rollo algo más duro, ACDC ja està molt bé, Extremo Duro pot estar bé en algun moment, però també pot agradar escoltar Pavarotti, hi ha una senyora que es diu Lorena McKennitt, hi ha una mica de tot. Però el pop espanyol, la música espanyola d'aquest tipus, de quan jo era jove, m'agrada bastant. Ara passarem un apartat que et direm unes paraules i tu ens dius el que suggereixen aquestes paraules. Vale. Història. Bueno, és una... Com he llegit les preguntes, jo soc un friqui de la història, com us dic a classe. M'agrada molt la història. La història... Bueno, serveix per entendre moltes coses. Independència. Jo no sóc independentista, no em considero independentista, perquè els meus orígens, la meva família és d'Extremadura, i no és algo que en el nostre ambient familiar sigui algo que estigui en la meva cultura familiar. Però he de dir que si algun dia, que crec que estaria bé que la gent pogués decidir si vol ser independent o no. I si diu que sí, hem de ser independents de la democràcia. Democràcia. Doncs mira, la millor manera... No, deia... Qui deia? Ara faré d'historiador. Crec que era Churchill que deia que era el millor o el menys dolent dels sistemes. I probablement la democràcia és el menys dolent del sistema, tot i que últimament hi ha molts que estem una miqueta decebuts amb què s'està convertint en democràcia, algú que els nostres pares van lluitar per aconseguir-la i que ara hi ha massa coses que potser no són prou per nosaltres. Espanya. Espanya. Fou bones preguntes, Això, els polítics les responen així normalment, aquestes? Són directes? Espanya. Espanya és el... Saber què passa? Que em costa molt identificar-me amb un territori. No soc gaire de territoris. Si tu em dius soc espanyol, soc català, sí, és veritat, soc català, m'agrada ser català, soc espanyol, també, però no és realment el més important per mi, si soc espanyol o soc català. És veritat que quan jugo al Barça m'agrada veure que el Barça guanya i si li guanya el Madrid m'agrada veure que guanya i potser m'identifico molt amb aquesta idea de Catalunya i quan Espanya va guanyar el Mundial de Futbol me volví todo loco. Això vol dir que soc nacionalista? Jo diria que no, perquè per mi no és important aquesta identitat. No hi crec gaire amb les identitats nacionals. Partit Popular. Jo mai he estat de dretes, o no em considero una persona de dretes. Si m'hagués de definir ideològicament, soc més d'esquerres, per tant, en general les meves idees no estan gaire properes a les del Partit Popular, malgrat ara és el partit que està al poder, perquè la gent, democràticament, ho ha decidit. PSOE. Si bé el PSOE estaria més a prop de les meves idees polítiques, tampoc és suficient per mi, per dir-ho d'una manera. Per mi PP i PSOE s'estan convertint en una mena
de dues coses molt semblants, amb petites diferències que monopolitzen el poder d'aquest país, però per mi no em donen les respostes que jo necessitaria. De fet, crec que estaria bé que hi hagués una mena de gran canvi en aquest bipartidisme. Catalunya. És la meva comunitat, és el lloc on visc, és la meva cultura, però també és una cultura molt barrejada, no? Els meus pares són de fora de Catalunya i m'agrada molt això. Sabeu? És una cosa... Això té a veure amb les ciències socials. M'agrada ser indefinit. Enteneu? No m'agrada, saps? Bueno, ja ho veieu a les meves classes, no m'agrada les coses blanques i negres. Soc català, soc espanyol, soc de dretes, soc d'esquerres... No ho sé. No he de bufar aquí, no? Fa soroll raro. Llibertat d'expressió. Exacte. Llibertat. Em quedo amb llibertat. Per mi, no definir... És a dir, si jo no he de definir-me, soc d'aquí, soc d'allà, soc més lliure de dir. Llibertat d'expressió ha de ser la base de la nostra societat. Llibertat d'expressió ha de ser la base de la nostra societat. I quan dic llibertat d'expressió no em refereixo ara només als mitjans de comunicació. Si parlem de la docència i parlem de la nostra aula, crec que és bo que tinguem llibertat d'expressió, però per tenir llibertat d'expressió hem de tenir respecte. Crec que és bo que també hi hagi llibertat d'expressió, fins i tot dintre de les aules, però amb la base del respecte. Per tant, llibertat d'expressió també és respecte. Bueno, acabem el torn de paraules i continuem amb les preguntes. Si no haguessis sigut professor, a què t'hauries dedicat? Uau! Que difícil. A què m'hagués dedicat? Ni idea. Ni idea. Que fort, eh? És que no m'havia... Estic fent preguntes punyeteres, eh? Jo volia ser periodista, probablement, mira, ara que estic aquí amb vosaltres, que jo quan era més jove també vaig fer periodisme, vaig fer ràdio, potser. Crec que parlar és una cosa que expressar, perquè també a les hores lliures també a vegades faig de speaker en unes jornades esportives. Parlar crec que se'm dona bé. Algú relacionat amb la comunicació, probablement. Sí. Explica'ns alguna anècdota que t'hagi passat sent profe. Bueno, me'n recordo d'un dia, quan va ser? L'any passat, que vaig estar un any fora a Sant Feliu de Guíxols, a Tossa. Alhora al pati havíem de tancar les classes i vinga va, sortim, vinga va, que marxem. Tanco la porta, tanco amb clau i marxo. I als 10 minuts em venen profe, que has dejado un encerrado. Què? Com? I bueno, vaig anar corrent, vaig obrir i el pobre s'havia quedat allà, que bueno, no m'havia adonat, que ja es va quedar allà tancat, donant cops. Et passen moltes coses, és la que em ve, però cada dia són anècdotes diferents. Digues alguna de les teves frases. Quines dic? Que sóc un friki de la història. A vegades faig la broma aquesta de que jo soy el Messi de les ciències sociales, perquè soy un maquinón. A vegades també us dic què us dic. Això ho sabeu vosaltres millor que jo, no? Què dic? Capichi. Capichi. Ah, és veritat. Dic capichi, dic... Quan l'ordenador no engega li dic vamos chico. Crec que tinc unes quantes, no? Paraules molt rares. Paraules rares, no? Sí. Bueno. El què? Fragmentació. Fragmentació. No, aquesta l'heu après avui. Aquesta és de l'assignatura. Bueno, no sé. Bueno, aquí ha arribat al final. Què l'has semblat aquesta entrevista? Fantàstica. Em sembla que sou uns periodistes... Mai havia vist aquesta part de vosaltres, però sou uns periodistes fantàstics. Doncs aquí l'entrevista d'avui. Això ha arribat al seu fi. És hora d'acomiadar-se. Laura? Adeu. Sergio? Adeu. Aroa? Adeu. I els nostres tècnics, Òscar i Tomàs. Us recordem que podeu contactar amb nosaltres a través de Facebook, que és Radiona 2,
el 2 amb lletres, el Twitter radiona2 amb número i el nostre Gmail que és radiona298@gmail.com i en el nostre canal de YouTube que és on pengem les nostres entrevistes, 2 Radiona. Adeu. Adeu. Adeu.